ses coses que m'estim tant de tu. Tens escoltat llocs amb ganes de vendre, més en fui lliure, propietat de ningú. I marquen preu a ses tanques lluastres, posen barreres i li retaven el cap. Per tot arreu t'omplirien de casa fins ses monedes i a la vora la mà caps àngels i llenors. Bones tardes, moltes gràcies per ser aquí, benvingudes i benvinguts. És un honor per jo presentar aquesta obra de teatre que han preparat en la companyia Ja som sediments de Ciutadella, que és la companyia de teatre de s'Esplai. Per tant, els artistes que veureu dalt l'escenari, per alguns d'ells és la primera vegada que pugen. I això, com sabeu, una de les majors coses de la humanitat és la por escènica. Així que veureu una Margarita Camps, que és la segona vegada, perquè ahir es van estrenar, però diguem que enguany és la primera vegada la Margarita Camps, la Margarita Benejam, la Soli Andreu i la Maribel Pons, que s'estrenen. Després, ja fa 2 o 3 anys, tenim la Xisca Llofriu, en Pedro Solot, la Nina Marquès, la Pilar Lucea i la nostra incondicional assessora d'imatge, la Carmen Pardo, que ens acompanya també des de fa 3 anys. La Margarita Capó fa molta estona que fa teatre, la deveu conèixer, va fer un anunci, és famosa. I la Martina Pasqual, que feia estona que no en feia, però també havia fet teatre amb en Monco. Ja és la primera obra que els he escrit, ells han fet una pluja d'idees i estic molt intrigada després de saber si us ha agradat o no us ha agradat, perquè va causar molta polèmica. Va haver-hi tota aquesta d'opinions, que alguna me va dir he plorat, que alguna me va dir he pixat de riure, que alguna me va dir jo això no ho vull fer, això no és per gent major. Sé que aquí hi ha gent de totes les edats, però ja veurem si és o no per gent major, el que sí és de rabiosa actualitat. Desig que us agradi, som la Maria Galeta, per jo és un honor i espero que xaleu i un aplaudiment per Ja som sediments. I veure més clar que tu i que som majoria. Vols un cafè? No, gràcies.
Tens un truco? I mira... Bon dia. Bon dia. Que heu vist la meua dentadura. Aquesta la vaig posar dins un got, dins el lavabo. Això he posat pel quarto de bany i no hi ha Jo el vaig posar. I si me l'he presa, no ho sé. Però si me l'he fedura, me'l llegaré. I creus que qualcú de nosaltres t'ha pres la dentadura? Mare, jo no. Aquesta sí que és bona. Ara diu que ha perdut la dentadura. Pensa bé, qualque banda l'és posada i ara no te'n recordes. Bé, jo no m'agraden la poma, ni la bona, i les mentides tampoc. Així que sé que si no sóc qualcú de dur, ai que m'enfartaré molt. Jo també m'enfartaré. Havia vingut en temps per fer nada, però sóc tant de matiners que ja m'hi posaré quan m'ho de nou. Ara vaig a fer l'escala. Simona, és a tornar sí o sí? Des d'aquí, veig les pauades per terra. Ni les cadires, ni les repassades. Els enxufes, perdona, els enxufes i manes de les portes que es toquen 6 de vegades cada dia. És que només mirat de part de monja m'està més. Per no dir, les ficades i cagades de mosca que hi ha les vidres. Jo no vaig. Pitja, no et posen malalta. Està cremada de l'Ola, li deuen de pagar per poc. Que doni gràcies de tenir feina. Altres voldrien estar en el seu lloc. I tu, com pots ser tan meticulós en la feina i tan brut amb els homes? Però justament, amb els homes sempre està molt selectiva. Mira. I jo servia a senyors de bona casa. I vos asseguro que anava més nas que una patana. En general, només volien companyia, comprensió, tenir davant una lota guapa i calladeta. Ara, el cabró d'en Ramiro, allò ja era una altra cosa. Aquell porc mal nascut fill de mala mare se mereixia la pitjor mort. Vinga, Dolores, anem nous que a les 10:30 arribaran a Teresa i mos trobaran pijama. Escolta, a jo m'agrada molt les històries que conta la senyora aquí. Sembla que les pugui veure. És que tu ja vindré. Perquè jo he tingut la mala sort de viure en aquest pis de l'oca. Déu meu senyor, quina enveja que me fan els morts. Jo em faig... La teva germana és una amargada. No viu ni deixa viure. Ella ho ha passat molt malament del son que va tenir. A més, quan anàvem a l'escola de monges, mos van fer la vida impossible. Perquè el papà era ateu i nosaltres eren pobres. Ha tingut que treure el caràcter per viure. Caràcter! I me poso de molt i mig, jo. Perquè sempre he anat amb els homes que he valgut. Perquè ella no va ser capaç de deixar l'animal que tenia al seu costat. I va renunciar a la seva vida per cuidar el seu maltratador fins al final. I jo, quina culpa en tinc que vagi estar tan tonta? No sigui tan cruel, senyora Seguí. Tothom viu en les seues creus. Jo mateixa no he pogut saber què és tenir parella, tenir fills, estimar-se, que està una única sigui. La meva creu és la verge. I vostè, que té tantes experiències, creu que tots els homes són iguals? I no ho sé com t'ho podria dir. Hi ha homes que mereixen viure i n'hi ha que mereixen la mort més lenta i dolorosa possible. Així de clar t'ho dic. Que vol dir això? No cal entendre. Que vol dir això? I que no... que hi ha homes que... Bé, m'estic més no dit-ho perquè faria llarg. Jo donaria el que fos per ser el que sent una dona. Quantes tantes abraços ulls, que t'abraci, que te doni besos. No podia més fort?
sí, que m'agradi, Aquell fill de mala mare no va agonitzar prou. M'acosta de creure que una senyora tan elegant com vostè vagi estar capaç de matar una persona. Si jo no era una persona, era un dimoni, un desgraciat, un malparit. 20 anys a la presó culpa seva, per ara estar aquí com una rata entre pols, microbis, virus i idees marginades. Però que m'has passat si no el veig mort. Pots estar segura que no t'ho podria contar. Un proxeneta. No té por, Dolores. Aquí enmig té una pedra freda que només batega per fer doblers, a costa de dones innocents. Mereixia morir antes que totes nosaltres, que a la cap de la fi no eren més que dignes treballadores d'una professió tan antiga com la humanitat. Però hi ha un museu, Dolores, i mai estar per perdre la virginitat. Si tu vols, podríem contractar serveis d'un jove així, que te fagués sentir com una autèntica dona. Sí? Un prostitut? Un putó? O el que es digui? Es diu assistent sexual. Així com nosaltres tenim una assistenta social que mos ve cada dia, o que només vindria por li demanessin per arribar... I ens ho volguessis tu, ja m'entens? El meu poble no és només de pensar-ho, que solen ser guapos, els assistents sexuals. I allò, que ho tindrà molt gros. Doncs sí, que jo estic sense estrenar. Ai, quina vergonya! Però fa poc, i ganes a la vegada. Sóc bromot! Només m'ho has de dir, perquè tu tens preferència. Com ets cega, estàs en risc d'exclusió. Bé, en realitat, totes estem en situació de vulnerabilitat. Què vol dir això? Que hem de mestre ajuda, Dolores. Que no és de mestre ajuda, tu que ets cega. Ai, Déu meu, és que la vida, saps que està dura en nosaltres? No hem tingut recursos econòmics per pagar-nos una residència. I per no viure de gaire un pont, mira, us han deixat a capís tutelat. Això sí, en treballadora social i desadora, na Teresa, que és com de la família. Si es pot dir que sols una família, perquè es tenim totes de cabres. La nega deia que som els 10, però em deixarà, està a punt d'arribar. I això encara no té que arreglar. Me conti més coses de quan el va matar en aquesta persona, que es va posar a la beguda i a la presó, que s'ho va passar molt malament. En sèrio, és que no m'havien pescat una dona tan agradadosa sigui una assassina a la vegada. Però m'encanta escoltar-la. Però si jo només volia que quedés amb una indigestió. Però ja t'ho tenir una altra estona. Frissa, vinga, anem. Cap a allà, pues. Pensava que no arribaves. Només passa 5 minuts de l'hotel, ja. Però ja fas pena des que m'he aixecat. És que no he pogut dormir tota la nit, pendent de que si venies o no venies. Pensava que pel camí te podia haver passat qualsevol cosa, que si t'havien robat, que si t'havien violat. Vés a saber tu, però està molt avui en dia. És que no te pots fiar de ningú. Com estan, Milagros meua? No me tractis com una fieta petita, per favor, Teresa. Que et vull separar, vull de mirar aquesta pressió, perquè els tractos que vaig comprar l'altre dia jo no els he fet funcionar. Aquí el tens. Ai, Déu meu senyor.
sense molt amunt, senyora Milagros. Ho trobes raro? Mira el to. Ho trobes raro? És que això, no m'aduïs res de nou. Entre la Rosa, que ha perdut la dent, la dentadura. La meva germana, que sense veure-hi, ho veu tot més bé que ningú. Que se creu molt senyora, i tu que no arribes. Entre totes, me fareu tenir un infart. Has trobat els dents, ja? Havies perdut els dents? I no, durant el cercament, si vols venir per anar. Vam buscar per la mateixa pressió. I la Rosa, on te vaig de tot? Bé, em vaig repetir. Tu vols això? Després es queixa que li fugen les paraules. Però és que no se relaciona amb ningú. Se passeja tot el dia per sa casa, com si sigui un fantasma. No sabem cap d'ella des que va arribar. La seva vida és un misteri. No sabem si té fills, no sabem si es desadora, si és partissera o si li agrada el bacallà. El que està clar és que no li agrada cap bacallà perquè no diu ni mu. Autisme selectiu. Has de tenir paciència, que és que el teu noi ja no sap. Mira, aquí hi ha cebes i aigua per fer un bon sofrit. Me'n vaig a dir a la germana que ja s'ha arribat. Perquè la senyora de la casa encara es dutxa. Dolores, ha arribat en Rosa. Hola, Teresa, quina alegria. Fa bona cara la germaneta. Avui la Teresa està especialment favorida. Sí, encara se n'en pot. Quina filla, que és nou germana. Som abans de nit de dia. Passar molta pena. Passar de pena un dia altre serà la vida. Però no ens descarregarà la ràbia de molt qualsevol. Ella, antes no era així. Era una lota alegre, divertida, de la festa. No tenia cap problema amb ningú. Però quan festejava el primer any, just abans de casar-se, la va deixar per una altra. Ho teníem tot a punt. Ella va quedar tan feta pols que per poc no es fa monja. Després es va deixar pescar per un altre barranc, però que va ser pitjor. Va anar de Guatemala a Guatepeor. Menys mal que no van tenir fills. Bé, sí que en va tenir un de fill. No te puc dir res, perquè si ella sap que t'ho he contat, me mata. És molt intrigada. Que nostre eren pobres. I ella a escola anava malament. Se'n va anar a fer feina a Can Senyors, a Vini Polseguera. Senyor, li agradava anar a veure les criadetes. I ella, amb 14 anys, bé, ja m'entens, no ho dic perquè se m'escarufa la pell. Embarassar. La va deixar així, Teresa. Ella que es pensava que els fills encara venien del cel, i van començar a créixer la panxa. I quan els senyors ho van veure, la van amagar. Fins que va tenir la criatureta, i després se li van prendre els fills. Així no raro que estigui tan malhumorada, ella. Però jo no sabia la història. I els fills on van a parar? Els fills se van quedar senyors, perquè no en podien tenir. Van dir a tothom que l'havien adoptat de les monges de la caritat. Ella la van obligar a callar i la van fer fora. Però els pares que van dir? Mon pare en aquell moment ja era mort. I mare va tenir que callar. Eren uns altres temps. Encara semblava que la culpable era ella, mesquina. No hi ha de res. Així que no sap qui és el teu fill. Sí que ho sap, però no se li pot atracar.
pensi al final que Ciutadella no és tan grossa, però hi ha secrets tan grossos que pesen massa, Teresa, pesen massa. Sabre que tenc un nebot, no sé qui és, no sé què nom, ni l'he vist mai sa cara. Aquest tema, la meva germana li fa tant de mal que no em podran ni ratllar. També la pressió. Ja pots fer més net separat-ho. Queda un fet de microbis de tots els braços que hi han passat. No se la menjaran els micròbits, aquests. Ni rellena. Però això dic que és el meu monitor portàtil. Me la veia venint aquesta. I on sabries que una assistenta social vagi sense mascareta? Bé, la pressió la tenc perfecta. Per qualque cosa no prenc cap medicament. Jo me curo amb herbes, flors de bach i CDS, que és l'algia que cura tot el cos per dins. Així que estic més que desinfectada. Teresa, i tu? Tu estàs casada? A ella sempre li interessa la vida sentimental de tothom. Que tens un novio o un amigo con derecho a goce? Corres? Sí, estic casada. I amb una dona. Ai, tinc una gran notícia. Que està embarassada! I ara ho engegaran perquè tenim hora d'engegar-la, que hem de fer un eco. Demà ens duermen al sopar de corrent. I allà ho presentaré. I solo son pare, Dios! Espero que mos hagi agradat el dinar. Me sembla una meravella que l'infermera pugui dir que estima una dona i que es volen casar. Això, antes, era impensable. I doncs, això no sembla un desastre. Pobra criatura, quan hagi de cridar son pare que dirà, mamà, i com sabrà en qui crida? Però l'important és que tingui amor. I això, tant ho poden donar dos homes que dues dones. Ha passat tot el raó, perquè hi ha matrimonis que més donen túnderes a lots amb els seus problemes. Jo el que no entenc és a veure qui és son pare. Pare és un amic seu gay. Gay! Vols dir que anàs al llit amb un gay per quedar embarassada? Al·lot, som nada, som veus, som catela. Que supereu-lo. Mira, jo t'ho explicaré. L'amic seu va donar semen a un puesto posta. Ella va anar al metge i li van fer una fecundació in vitro. In vitro! I això que no es pot fer menjar! Que fill de mi, un litro ceràmico. Però mentir de milagros. Avui en dia la ciència està molt avançada i les famílies no són el que eren. Aquesta serà una família de dues mares i un pare. I el pare no viurà amb ells. Jo supos que tindrà costumbre compartida des del naixement. I trobeu que aquest pobre fiot en el futur estarà ben escap en tot aquest cacau armat, no me'n deixa. Pensau que hi ha moltes identitats a part de les preferències sexuals, pot ser cis, hetero, trans, home, molt bé. Gènere fluid. I jo, mateixa, jo, soc gènere no binari, o binari, encara. I això què vol dir? Que no m'hi han dit que els identifiquen ni un home ni una dona, ni tots dos a la casa. Qui no em passa? Jo vaig veure ja un documental a la Xina que mostrava els ventres artificials per fer fiots. Va
una fàbrica de formatge. Home, repassa bé les coses a les escudelles, que la Rosa ha perdut la dentadura i diu que no es veurà d'aquí fins que li roba. No tenia res més que fer, que posar molt la dentadura d'un altre. Com més fons? Amb els treballadors sexuals. Us en recordeu quan anàvem al col·legi de monges? Home, convidada la madre superiora. Aquella madre Pràcides li faltava una dent davant i un puny darrere. Com han canviat més veritat. Jo no la vaig tenir, la vaig tenir en sorteria. Aviam, mare, fa una tunya i llengua de la cara. Ai, que sempre treballava encara de poder ser supernes. Adelante, póngase de pie y que la escuchen sus compañeras. Hermanas Cachón, mañana quiere que la traigan grabada en la memoria. En un panal de rica miel, 2000 moscas acudieron, que por golosas murieron, presas de patas en él. Otra dentro de un pastel enterró su golosina,
Así más bien se examinan los humanos corazones que perecen en las prisiones del vicio que les domina. Autor, José María de Saramago. Pero del vicio que los domina y sus corazones, no sé qué te creo en esas moscas. Buscando para la pared. Perdone, maestra Práceres, es que no entiendo lo que quiere decir el vicio que los domina y las moscas. ¿Cómo se atreve a retar a la maestra? Ella no me demanda lo que no entiendo. Tampoco hay para tanto. Y encima desafiándome, hablándome en polaco. Señoritas, estáis acabando con mi familia. Esto es increíble. Ustedes me empujan a ser firme. Su comportamiento es inadmisible. Ahora mismo las mando a la madre superiora para que hable con vuestros padres. Porque este colegio no es para niñas sucias e impertinentes. Menuda vergüenza. Mare diu que tindré un germanat i que anirà del cel. Deixa ballar ella. Ja, Balles tu. ja, I collona. Ja no puedes. Jo, quan vaig néixer, va venir, va caure del cel damunt d'una coll i no em vaig morir. Has de venir del cel. Venim de París i una ciutat. Bé, sí, també. Però també hi ha que venim del cel. I quan ens morim, tornem al cel. En Déu i en Jesús. Això sí te portes bé. Perquè si no, vas a l'infern. Vosaltres creu que na Dolores i na Milagros aniran a l'infern per no saber después, no? No ho veu. Que va. No. Es tracta de que Si un cas anirà a son pare o no, perquè no li mortes comunista. els comunistes no van a missa. I qui no va a missa va a l'infern. Això és ben segur. Ustedes salen al recreo. Bien. Caballo de mi casa. Seguido es una referencia. Cortándoles las trenzas a la señorita. Podemos tener disgusto. Se han ido exvelando a su casa. Usted sabe cuánto amo a mi oficio, cuánto amo. Si he llegado a este extremo de perder el oficio por culpa de estas crías, es porque no paran de provocarme, me desafían, estando cara a la pared. Se han puesto a hablar del vicio en el poema de las moscas. ¿Le parece serio? La mente de los ateos son peligrosas.
Sin embargo, las crías no tienen la culpa de un padre que les ha tocado. Más motivo tendrá el constatado traidor para pensar que en la casa de Dios no se respeta a la infancia. Si le llega a su hija por el pelo corto por una pequeña. Sin embargo, usted sabe que la aprecia y valora su labor como maestro. Usted es una fuente de inspiración divina. Sus palabras me hacen reflexionar. Espero que Dios me perdone si he causado algún mal a la congregación. Però jo, un desconegut, no me toca ni per tots els doblets del món. Qui serà ella? Qui pagarà? Ah, sí? Però ja veuràs, que quedarà com a nova. Jo te l'he trobat en aquest home. Allò un amic de la Teresa que ha donat el semen a la Sarona. però hi ha que no li agradaven els homes. A casa de... Gènere fluid. I això que puta vol dir? Va, una cosa com l'altra. Jo us diré que depèn del moment i la situació. Sempre no passa, ja que dirò. No, depèn del moment i la situació. Perquè una cosa o l'altra. Molt bé. Però això ho diuen. De todo hay en la viña del Sí, Senyor. però jo el que dic és que anem de Son Belo, Son Catelo. Pero a ti te parece normal que no nos dejen bautizar al niño? Ya es grave. Y que no nos permitan casarnos por la iglesia ya es el colmo. Yo que desde pequeñita, desde que se me apareció Dios bajo un rayo de luz para iluminar mi camino hacia la verdad, no he dejado ni un solo día de ir a misa, Teresa, ni un solo día. Y ahora me van a prohibir bautizar al niño por ser todos una panda de homófobos y unos curas que mejor me callo. Per favor, Rita, en el carrer no me facis un pagallí. Més plus, anant al carrer, l'església encara té molt de camí per fer. I trobarem un capellà amb més mires, més obert de mires. Y hay de todo de común. Bueno, ¿qué tendrá que ver ser lesbiana con creer en Dios? Ho aclarirem. Mira, avui per fi te presentaré les meues estimades àvies. Són tan autèntiques que saben que he esperat criatura i no han dit res. ¿Y qué iban a decir? Se imaginarían que es una de 90 años la que está preñada. Piensan que somos unos bichos raros, ¿no? ¿Sí o no? Las niñas tendrán dos padres, dos madres y un padre, como Leonardo da Vinci. I ara estic una mica marejada, però si a ti te fa tanta il·lusió que anem al carrer, fan un esforç. Que vindran, Roger? El feu que ja és allà, que han sol·licitat els seus serveis de treballador sexual. Menudo es una anciana. Yo ya estoy contenta con haber podido elegir el semen del niño. El niño tendrá ahora sí dos madres y un padre, como Leonardo da Vinci. Y si es niño, le pondremos Roger. Porque...
Sí, mira, te duc una floreta. Vine com seure a jugar de campí. Ara pot de calor per aquí. Sí. Moltes gràcies per la floreta. Mira que... No t'he puc veure amb els meus ulls, però em sembla que ets una persona molt bondadosa. Farem el que tu me diguis. Fa molt que ets cega. Jo, quan tenia 17 anys, un dia feia sabó i me va anar sosa càustica dins els ulls. I des d'aquell dia vaig a les fosques, però estic plena de llums interiorment. Ja sé que només tenim una hora i mitja, però m'agradaria que me contessis coses teues. Que fa molt que és treballador sexual. No, això abans no existia. Això és cosa de temps modern. Tothom té dret a gaudir del sexe, a qualsevol edat i qualsevol condició, amb dignitat i tot acordat, esclar. Estic a la teva disposició. Jo per ara, que m'arranis de tu em té ben prou. Això només el que vols. Jo que estic ple de traumes, perquè vaig viure sempre enganat. I encara no sé la veritat. Què vols dir? He crescut a bona casa. Mai m'ha faltat menjar, ni doblers, ni capritxos. Ara bé, tampoc mai van acceptar que fos diferent. I a l'hora de fer la mili, me van tornar a casa meua. Un manicom, van dir, perquè no entenien que jo tinc una sensibilitat especial. I jo sempre m'ha agradat experimentar, fluir, provar. A més, va ser una vergonya i un disgust. Només faltava que m'atraguessin de suïdi. Què vols dir? Que tu no sabies que eres adoptat? Vaig saber que mon pare, si era, el que m'havia fet de pare, el senyor Manolo. Però resulta que ell és el mateix que me va repudiar per ser diferent, en calçava criada. Mare, bé, la que me va fer de mare, en pau descansi, m'ho vaig confessar, perquè sempre havia tingut gelosia. Jo notava que era molt freda per ser una mare. No recordo ella ni una besada, i molt menys de mon pare. Vaig viure una infància sense amor. Supos que per això he tratat aquesta feina per donar-nos l'amor que no he rebre. Vols un pot d'amor que per això he viscut? Espera. Què me pots dir els llinatges de ton pare i ta mare, aquells que te van adoptar i després te van repudiar? El senyor Manolo, de Vinyipolseguera. I la dona Narnita Llofriu, en pau descansi. Oh, Déu meu. I no t'agradaria trobar ta mare biològica? Cada dia res, perquè la vida me la pot tirar abans. Àlega, deixa anar l'amor. Ja hi haurà tests de sexe, però no jo, que són la teua tia.
però hem donat gràcies de tenir el que tenim. Però jo, la pena no me la lleva ningú. Ai, Milagros, jo te demano disculpes si qualque vegada t'he ofès, perquè en el fons tu sé que ets una bona amiga i la vida no t'està gens fàcil. Tu també ets una bona amiga i no passis pena perquè tots tenim el nostre. Però... Jo em veig. Sempre se posa el que no importa. Que jo m'ho sentim molt, ja ho que tu també ets una bona amiga i la veritat és que te fas estimar i moltes de vegades m'haguera agradat tenir la teva valentia. Mira, ja ve la Teresa acompanyada de la dona. Hola! Hola! Què tal? I com vas emparats? Ya queda poco para verle la carita. Pero tenemos un problema. ¿Y por qué? Porque nosotros queremos... Porque nosotros queremos bautizarlo por la iglesia, pero dicen que no porque somos lesbianas. Y eso es una discriminación. No, Rita. Yo no, Rita. No. ¿Qué es poco emocionada, Dolores? Y además no nos dejan escoger a los padrinos. Bueno, porque nosotros queremos que sea nuestro perrito Tango, pero no puede ser padrino. Cuando hay animales, mejor que los humanos. Es broma, ¿verdad? Bueno, ¿cómo va a ser broma? ¿O es que usted está en contra del partido animalista? A mí los animales me dan asco, porque tienen pelos y pueden tener bichos. No los quiero ni en casa de vecino, ni mucho menos como padrino. Ahora bien, si alguien les quiere defender, allá ellos. Escolteu, els animals estaven formats a hores per cuidar les cases i res de pujar de muntanyina i res de sortir. Dolores y ben acompanyada. Quina intriga sobre com li ha anat. Jo faré tot una ensacada si es veu això o no. Hola. La vida es sueño. ¿Qué es un sueño? Sueños son. Yo estoy muy una alegría a mi cuerpo. Oye, una y grossa. Dolores, dona, no fa falta que siguis tan explícita. I que te fem molt de mal. No se sap, és molt millor. Però amb tranquil·litat, amb calma, que la noche és joven. Cantem, ballem, xalem, que tenim tot el vespre perquè la tia Dolores i la mamà Milagros puguin conèixer en Roger. Nosaltres no coneixem molt bé, però qui té que veure de Dolores, senyora... Tu ets la Milagros, senyora Dolores? Meu fill, gay. No som gais, he esperat anys que em vulguin, però no som gais, som de gènere fluid. Tot això no importa. Tu, trist, és que no t'he pogut disfrutar, ni t'he pogut veure créixer, ni he pogut impedir tot el mal que t'han fet. Com estàs? Posa cada cosa en el seu lloc. I ara me llevaré l'espina que no m'ha deixat viure tots aquests anys. I me podràs venir a veure sempre que vulguis, fill meu. Vull jo. No sé si podrà passar una dona sense dentadura. Ja he trobat. Bueno, ahora sí lo voy entendiendo. Que
supuesto su señorita, es el hijo de Milagros. Milagros, vamos a ver familia. Y conmigo también, porque es mi sobrino. Quines sorpreses que dona la vida. I amb el nom que tens, ben tu mereixes, Milagros. No me diràs que això no és un milagre. És que si no fos una obra de teatre no m'ho creuria. Tu esperaves un fill, un net i dues nores. I és que ho dius. No sé si estic preparada per tant de canvi. No